que ens impulsi cap a les nostres aspiracions i preservi els nostres drets. El dret a una educació completa i en la nostra llengua. El dret a tenir escoles i no presons per a nens. El dret a una sanitat completa, moderna i per tothom. El dret a no ser oblidats quan és l'hora de repartir el doblers des del govern de Madrid. Volem aquesta estructura perquè en deixin viure la vida que la història i la naturalesa de les illes ens ha atorgat. No volem una vida malaltissa perquè tenim possibilitats i mitjans d'una vida robusta. L'Estatut és l'alliberament de les illes.